Per favor, on és l'Ajuntament? Venen per l'homenatge. Quantes càmeres teniu? En total hi ha 12 instal·lades. Mira, conec el cantant d'este grup i precisament actuen esta nit en el poble, en l'homenatge que li fan al tio Martí. Ja te diu que les mans en l'aire estan detingut. Martí Solivares va ser molt valent a l'hora de fer la revolució, fora de casa. En reconeixement de tot el poble als reconeguts mèrits del tio Martí, l'imposa la banda. Mireu-hi! Eixe porta una pistola! De segur que eixe el tinc controlat. Referixes a les càmeres. Observe sobretot la qualitat de la imatge. Per això volies les càmeres, portamantes, per a posar-te calent a costa de la intimitat dels veïns?